El MACBA celebra aquesta tardor els seus 2 anys de vida. Amb aquest motiu presenta la selecció més àmplia d'obres a una col·lecció permanent. Prop d'unes 200 peces d'un període que va des de la dècada dels 40 fins a l'actualitat. La col·lecció en aquests moments l'hem organitzada en el primer pis, en un recorregut històric que comença en els anys 40 i llavors s'ordena cronològicament i per dècades. Per tant, cada sala correspon de fet a una dècada. I això perquè en general els historiadors s'han posat d'acord amb que era la manera d'estudiar l'art català i l'art espanyol. Llavors comença amb la represa després de la Guerra Civil dels moviments d'avantguarda, i concretament amb Dau al Set, segueix amb l'informalisme, amb aquest moviment que correspon als anys 50, després tota aquesta reflexió als anys 60 que va al voltant de, per una banda, els moviments geomètrics, per l'altra el collage i després els realismes, probablement el més important és el realisme crític. Als 70, en canvi, això canvia en el sentit del conceptualisme, d'una crítica a l'art tradicional i a l'objecte artístic, per després, als anys 80, recuperar novament la idea del valor de la pintura, de l'ofici, de la pròpia sensació, diguem, en aquest sentit, pictòrica. I el recorregut acaba en els anys 80 amb el que s'ha anomenat neoexpressionismes, transvanguarda o postmodernitat. D'altra banda, el MACBA també acull una variada i extensa mostra d'obres d'artistes catalans i espanyols de la darrera dècada. Estem davant de Susana Solano, aquí el Sicília, García Sevilla, una altra vegada Muntades, Barceló. Aquesta generació aquí ja correspon a la generació del Sergi Aguilar, a la generació dels artistes que es donen a conèixer a partir dels anys 70 i que han nascut en els 40, que és una mica la generació central del discurs artístic de la col·lecció del museu. La tercera part de l'exposició, que representa la mirada prospectiva del museu, es centra en les personalitats de joves artistes amb una trajectòria de treball expositiva molt important. Aquestes s'assenyalen com influents i decisives en els propers anys. No es pot deixar que una creativitat que és molt gran en aquest país desaparegui com desapareix la senyalen a la sorra, diguem-ne, a prop del mar. És a dir, no, ha de quedar rastre i ha de quedar aquesta memòria sobre la que després es pot construir el futur. Per tant, jo diria que tenir una col·lecció, més enllà de simplement conservar alguna que es pensa que té un valor, fins i tot un valor econòmic, significa, diguem-ne, construir una memòria col·lectiva i, per altra banda, projectar-se clarament cap a un futur. So friends think we're weird because I suddenly start acting differently. We may get frustrated, act rude, run away, manipulate, vanish, act coy. Si en aquesta exposició didàctica els visitants no poden interpretar o apreciar el sentit d'una peça artística, el museu els ofereix la possibilitat de consultar dubtes amb els informadors, que es troben situats a les diferents sales. Per exemple, tenim aquesta que és de Chomín Badiola, és un escultor basc, i llavors treballa molt amb el que són les formes geomètriques. Si ens fixem, per exemple, és com si fos un cub, rep la influència de Jorge Oteiza, que el pren una mica com a model. Llavors és com si fos un cub, però l'ha anat descomposant en parts. Aquesta col·lecció ha de servir per reconstruir la memòria d'un lloc específic, però també per generar noves idees i noves preguntes de cara al futur.